Fa 4 anys que el Ramon esmorza cada dia en aquest menjador social d'Horta que es diu El Caliu. La majoria són homes i prop d'un 80% dels usuaris dormen al carrer. Cadascú té una realitat diferent, però gens fàcil en tots els casos. Gràcies a aquesta iniciativa, de dilluns a diumenge, un centenar de persones poden fer el primer àpat del dia. Per a mi un sitio así es bueno para poder seguir adelante. Porque como no tengo documento, no puedo trabajar fijo en ningún trabajo, ¿quién me va a dar a los 70 años? Llega un momento en la vida en que tienes que decir, o como o tengo techo. Y prefiero tener techo. Yo estoy cobrando una pequeña pensión y gracias a esto pues llego a final de mes. Quan marxen, una bona part dels usuaris del menjador s'emporten un entrepà per al migdia i altres opten per tornar-hi a l'hora de dinar, ja que el Caliu ofereix 50 coberts. Els atenen 120 voluntaris que, més enllà d'alimentar-los, també els ofereixen companyia. El que volem nosaltres és que trobi doncs, que té uns vincles efectius, que té una gent com a referent. Què és per nosaltres gratificant de tot això? Doncs que mira, que persones que potser han vingut durant molt temps i no et miraven als ulls, ara et miren. Persones a les que costava que se'ls acostés algú, ara s'esperen perquè els donis l'abraçada de marxar. Això per nosaltres és tot. El Caliu es proveeix d'aliments gràcies a l'ajuda d'entitats públiques i privades, però sobretot gràcies a la solidaritat dels veïns del barri. A banda de menjar, els usuaris reben roba i, si escau, assistència mèdica o assessorament laboral. Per tot això, aquest 2015 han rebut el Premi Horta Guinardó.